Aquest cap de setmana hem pogut viure la Fira de la Música de Cardedeu, un espai on tothom qui volgués podia sentir tot el que transmet el món de la música. En aquesta fira s'hi troben cada any una gran quantitat de professionals del món de la música. La fira està distribuïda en dues zones, la plaça Sant Corneli amb l'escenari principal i els estands de les empreses i del sector, i l'altra zona de les places Ensem Claver, plaça Sant Joan i plaça de l'Església, que són espais reservats pels estands dels grups musicals a peu de carrer. La fira es va iniciar a les 10 del matí amb les combos del Casal d'Estiu de la Roca i es van anar fent actuacions durant tot el dia, de música tradicional, gospel, jam session i el concurs de grups al carrer. I a partir de la mitjanit, la Fira de la Música de Cardedeu tancava amb la disco dels Dinosaures i punxadiscs d'estil disco, funk i soul 70s i 80s.